quan érem moviment social, quan érem 15M, quan érem PA, doncs teníem uns límits molt clars, no? La PA anava al Congrés i es trobava amb una majoria parlamentària que feia que aquella reivindicació seva no es aconseguís traduir en una victòria palpable. I alguns van veure que en aquest moment l'eina, no, que podia ser útil era presentar-se a les eleccions, sense que això volgués dir que la resta d'eines havien de deixar de desaparèixer i deixaven de ser útils. Al revés, són no només útils, sinó absolutament necessàries. La política institucional té uns límits i els moviments socials en tenen uns altres, però igual que no es pot banalitzar la importància del carrer, com s'ha fet en el passat, tampoc es pot banalitzar la importància de les urnes i de la capacitat de transformació que té la institució. És poc usual, és cert, és poc usual que un regidor faci tuits dient que hi ha desnonaments, però en la mesura en la que hem creat un servei per aturar els desnonaments, no? Que abans no existia, que Ciutat Vella en els últims 2 mesos ha aturat, crec que més de 200 desnonaments, i que tot i així hi ha moments que per molts recursos que posis com a administració, la legislació és tan injusta que igualment hi ha gent que ha de marxar al carrer, doncs hem de fer servir totes les eines que tenim al nostre abast. Sí, nosaltres vam dir en el seu dia que ho faríem, que hem seguit tots els tràmits, que estava el procediment. Jo crec que nosaltres teníem un compromís per fer tot el possible per acabar amb les forats negres dels drets humans. No podem permetre'ns que hi hagi ni una sola mort més en aquest centre d'internament d'estrangers, n'hi ha hagut 3. La roda de premsa ha de durar, com a màxim, 30 minuts entre les dues intervencions. Dues informacions. Una, que avui matí hem dictat la roda de precinta, que ja s'ha enviat, i dos, expressar la voluntat de l'Ajuntament per portar el CIE als tribunals. Aprendre els tempos i els codis de la política institucional no ha sigut gens fàcil. Avui, aquest matí, hem ordenat el precinte del centre d'internament d'estrangers de Zona Franca. Hem donat un termini de 2 mesos perquè es pugui fer efectiu. Això sabeu quan es pot allargar? Teniu previsions del que poden trigar a pronunciar-se? Contenciós administratiu ordinari que pot trigar un any i mig en dictar-se la primera sentència. I des de que tu prens una decisió fins que aquesta decisió es materialitza, la digestió interna de la pròpia maquinària que ha de fer és molt llarga, no? Tot és molt intens i alhora tot va molt lent, no? I llavors aquesta combinació és com... Això no portarà el missatge interior als tribunals si no tanca el CIE en 2 mesos. És cert que això pot generar frustració al carrer i que a més l'administració no està configurada, no està pensada per poder respondre també a la urgència. ¿Qué piensan hacer ustedes con los pisos turísticos de la Barceloneta? Porque esto ya pasa de castaño oscuro. Estas personas no van a alquilar nunca los pisos a personas normales que puedan pagar un alquiler. Sobre actuaciones que se están haciendo para controlar los pisos vacíos, porque por ejemplo en mi comunidad se han vendido varios pisos a grupos inversores. ¿Cómo es que no ponen un poco de orden a esta gente que sí que se está enriqueciendo? Una de les coses que m'he trobat moltes vegades en entrevistes és no, ara com es veu des de l'altre costat? I és no estem a l'altre costat. O sigui, estem defensant també l'interès general, defensant el bé de la ciutat, amb una foto molt més complexa, amb molta més responsabilitat. Yo creo que se está trabajando mucho por el cierre de los apartamentos turísticos, no solo con las inspecciones, sino también con las multas que hemos puesto a plataformas como Airbnb de 600.000 euros o el trabajo que estamos haciendo con la Generalitat. O sea, yo creo que estamos haciendo todo lo posible. Esto no quita que efectivamente tenemos un problema grave de apartamentos turísticos ilegales en el distrito y de hecho la Barceloneta hace mucho que lo alerta. Per una banda, sents que tens poder de canviar les coses, però per l'altra veus que aquest poder és limitat. Diem-ne que hi ha hagut molta insistència mediàtica, no?, de confrontar el govern de la ciutat amb els poders econòmics. Al revés, per mi ha sigut, i ho dic molt en sèrio, no? Ha sigut
un aprenentatge i un descobriment en positiu el veure que hi ha molts actors econòmics amb els que la institució, l'Ajuntament, ha de col·laborar justament perquè són actors econòmics que saben que és necessari que la ciutat estigui sana i estigui, que la ciutat li vagi bé, i això vol dir que als seus veïns li vagi bé. En canvi, et trobes amb alguns actors econòmics que jo crec que són directament enemics de la ciutat. Continuem estirant el fil d'un tema, dèiem, preocupant i, a més, també polèmic a la vegada. És el tema d'aquests llogaters de diversos edificis de Barcelona que denuncien pressions de les empreses immobiliàries per fer-los fora de casa. Si nosaltres, quan arribem, hi ha alguns tècnics que treballen amb temes d'habitatge i demés, ens expliquen que hi ha algunes empreses que són unes empreses que tenen males pràctiques i que són empreses que són absolutament depredadores. En aquest edifici, alguns han començat a rebre les cartes que els avisen que no els renovaran el contracte. Cap ha tingut l'opció ni de lloguer ni de compra. L'edifici l'ha comprat una empresa que es dedica a reformar i vendre pisos de l'estànding o lloguer a turistes. És una mica la imatge de què és el que pot arribar a emparar la llei si no canvia aviat i del descaro i el... i l'arrogància més absoluta d'aquells que no tenen cap tipus de mirament per la vida humana, directament. Insisteixo en la necessitat d'un canvi de legislació per protegir els llogaters. Jo crec que també la nostra funció, i és allò que estem fent com a administració pública, és estar al costat dels veïns, no? per garantir el seu dret a l'habitatge. I prens consciència de que la batalla no només s'ha de produir a la ciutat, sinó que s'ha de produir a altres nivells. Has d'interpel·lar el govern perquè aprovi determinades lleis, el de la Generalitat i el de l'Estat, a Europa, necessites aliats a tots aquests espais diferents. Nosaltres no serem capaços de fer absolutament cap canvi, cap, si no hi ha una ciutadania mobilitzada. És que això és evident. És a dir, no podríem estar posant tots els recursos que estem posant en temes d'habitatge si no hi hagués hagut una PA, i si no hi hagués un moviment veïnal, i si no hi hagués uns col·lectius, no?, en els diferents barris que ara mateix estan dient aquí hi ha una emergència habitacional. Jo crec que és la gran lliçó que hem après del passat, no? O sigui, que nosaltres volem estar en tensió, volem que els moviments ens segueixin interpel·lant i necessitem que ens acompanyin, perquè si no els nostres canvis no es transformaran en canvis radicals de fons. Perquè al final fem política per transformar la realitat. I això passa per tenir una bona diagnosi de la realitat, però també per ser capaç d'imaginar-te una altra ciutat.